Mica en mica ens anem encaminant cap al mes de juny i durant aquest proper mes una de les moltes cites que hi haurà a la comarca serà la marató que organitza l'Associació de Donants de Sang, marató que es fa cada 2 anys i de la qual volem parlar-ne avui amb la Susana Joanola, que és cap de comarca i a la vegada doncs, delegada a Banyoles de l'Associació de Donants de Sang. Susana, gràcies i benvinguda novament. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i deixar-nos explicar que fem aquesta marató. Molt bé, queden encara uns 15 dies. La marató és el dia 15 de juny, però més o menys doncs, ja ho teniu tot a punt i tot lligat i tot preparat. Anem fent. És un acte bastant gran, amb molta mobilització de gent i d'entitats i d'empreses que ens col·laboren. Llavors és una activitat que ens suposa uns quants mesos de feina, que fem voluntaris amb molt de gust, perquè el que s'intenta és aconseguir que, com és l'objectiu d'una marató, no? Aconseguir el màxim nombre de donacions i que sigui diferent de les donacions que es fan habituals. No? La fem cada 2 anys i el que intentem és que sigui una mica una festa del donant, que s'apuntin també donants nous, sobretot a la gent jove que li costa molt, que vinguin, que ho vegin, és tot un dia diferent. Molt bé. A l'hora d'organitzar una marató com aquesta, el fet de que ja en porteu unes quantes i que, per tant, la gent ja sap de què va, ho fa tot una mica més fàcil? Ho fa més fàcil a nivell de que la gent ja sap de què els hi parlem quan intentem mobilitzar tothom per una marató, però no deixa de que és un moviment important. Ho fem al Club Natació Banyoles, els estem molt agraïts perquè ens deixen les seves instal·lacions, però la gent que hagi vingut a alguna de les maratons, tant com a voluntari com a donant, ja deu haver vist que aquell dia, déu-n'hi-do, perquè movem sala de peses i sala de spinning, ho canviem tot, fem el refrigeri al balcó que dona a l'estany, cosa que agrada molt als donants perquè bueno, és un entorn privilegiat, i per tant poder-ho fer a les instal·lacions del Club Natació Banyoles és perfecte. No? Mm-hmm. Molt bé. Com que deies que l'objectiu doncs, és una mica fer una donació diferent i entenc que doncs, habitualment hi ha aquestes donacions periòdiques cada 3 mesos, mm-hmm. Entenc que quan hi ha marató no es fa la donació ordinària de principi de juny o es fa igualment? Exacte. Nosaltres, com que a Banyoles ja se'n fan 4, vam considerar que era millor substituir la donació ordinària que fem a la clínica, que és un dels llocs que també els estem superagraïts perquè hi podem anar 4 cops l'any, més alguna plasmafèresi, que són convocatòries que ja es fan individuals a un grup de persones i que, tot i que la majoria de la gent doncs, no ho sap, la clínica sí que ens deixa també les seves sales per fer-ho. No? Doncs, llavors, aquestes 4 convocatòries, l'any que hi ha marató, es converteixen en 3, i la del juny, que sol ser el juny la marató, doncs, la fem al Club Natació Banyoles, per un tema d'espai, perquè mobilitzem cap a 500 persones que venen a donar sang. Llavors, clar, entre això i que hi ha activitats paral·leles, com actuacions de grups i tallers, que es fan també en el recinte del Club Natació Banyoles, fa que no ho podríem portar a terme en un lloc més reduït. Mm-hmm. Parlaves abans doncs, de tot aquest treball que hi ha per tal d'implicar doncs, empreses, entitats. És evident que sense aquesta implicació de totes aquestes persones, de totes aquestes empreses, entitats, mm-hmm. i també d'alumnes que tindreu allà el dia de la marató, seria impossible una activitat d'aquestes característiques. Sí, exacte. Mira, si vols, te concreto una mica el tema d'actuacions sí. i tallers. Ens vindrà Gimnàstica Artística Porqueres, ens vindrà l'Escola de Natura a fer un taller, ens faran una exhibició de Zumba des de Triops, ens vindran des de Sotrac a fer un taller de contes, Creu Roja ens farà 3 edicions de taller de reanimació cardiopulmonar, vindrà el grup musical Blanc i Negre, la Coral Veus de l'Estany també ens farà una actuació i l'Escola de Música Punt de Solfa ens farà actuacions musicals diverses per llavors tancar el dia. A més, doncs, tindrem divers un espai doncs, per deixar la mainada qui vulgui venir a donar sang i tingui, lògicament, la mainada perquè és un dissabte. Tot això doncs, ajudats per en Carles Avilés, que estarà allà tot el dia, ajudant-nos a organitzar a nivell de micro totes les mogudes. I darrere de tot això hi ha també moltes empreses i botigues de tota la comarca que ens ajuden perquè muntem un sorteig. Ja sabeu que nosaltres normalment no donem res al donant quan ens ve a donar sang, perquè és un acte altruista, però quan es fan maratons doncs és una mica el canvi i s'intenta fer una mica de sorteig, fer una mica de festa. El refrigeri també és millor, és més abundant i és diferent del que estem acostumats,
perquè també ens col·laboren doncs, des de les fleques a diferents empreses de Banyoles i de comarca. Estem molt contents de, i molt agraïts de la col·laboració de tothom. Nosaltres el que fem, com que no podem doncs, posar, per exemple, els logos de tothom, aquell dia fem un llistat de totes les empreses que ens han col·laborat i de totes les entitats, i a més el farem circular també per les xarxes socials. Aquests dies estem recollint això, des de vals de restaurant, des de regals de perruqueries, des de etcètera, etcètera, etcètera. Tenim, com sempre, algun quadre d'algun pintor important, vull dir que està molt bé. Estem molt contents de l'ajuda que ens proporcionen totes aquestes entitats. I llavors, aquesta edició, tenim una col·laboració especial dels alumnes de 6è de l'Escola Can Puig, de Banyoles, que ens ajuden a fer promoció de la donació de sang i que també aquell dia hi seran presents. I la gent els veurà també per Banyoles repartint fulletons el divendres abans i el dissabte. O sigui que ells ens ajudaran activament a que la gent no pugui dir que no s'ha enterat de que hi ha marató de donació de sang a la comarca. Molt bé, diguéssim una doble vessant, perquè a banda de fer difusió també doncs, aconseguiu que des de ben petits doncs, la mainada sàpiguen el que és una donació sí. de sang, coneixin en què consisteix i doncs, puguin ser futurs donants també. Exacte, jo considero que és molt interessant que ho puguin veure de primera mà, llavors si ells aquell dia venen allà, que en teoria ens vindran a ajudar i estarà molt bé, serà molt divertit, ho podran veure. Nosaltres aquí el que fem moltes vegades són les APS amb l'Institut Pla de l'Estany i llavors ells ho poden veure tant a Porqueres com a Banyoles en una donació ordinària i llavors aquesta col·laboració amb l'Escola de Can Puig doncs, és una altra oportunitat més d'arribar a les escoles. Sempre hem pensat que si l'educació comença des de ben més petits, quan arriben als 18 anys tenen una altra perspectiva del que és el donant de sang i de la importància de la donació de sang. Per tant, estem molt agraïts a que els alumnes de 6è i, per tant, les seves tutores, l'escola en si, hagi decidit participar en aquest projecte. Molt bé, per acabar, dèiem, Susana, que una mica doncs, l'objectiu és incrementar el nombre de donacions. En aquest sentit, sé que doncs, les dades els acostumeu a tancar al final d'any, per tant, del 2019 crec que no ens en podràs parlar gaire, però en principi el Pla de l'Estany, les últimes dades que teniu, són per ser optimistes, per ser pessimistes, una mica sempre, doncs quines? Sempre hem de mirar de ser optimistes. Si bé és veritat que ara anem un pèl enrere respecte a l'any passat. L'any passat vàrem tancar 1.326 bosses a la comarca, el 2018, i aquest any, si ens concentrem a Banyoles, en portem unes 30 de menys, i si ens concentrem en la comarca, o sigui Banyoles inclòs, unes 60. I tampoc és. Llavors ara intentem que amb la donació que es portarà a terme amb la marató, doncs això giri. I sigui una marató que ens vagi bé, esperem que el temps ens acompanyi i que la gent doncs, realment li arribi la informació i recordi aquell dia i si ara ens està escoltant doncs, que ja s'apunti que el 15 de juny de les 10 del matí a les 9 ininterrompudament pot venir el Club Natació Banyoles a col·laborar, a donar sang i a salvar vides en definitiva. Entenc i ara per aclarir la gent que no hagi vingut mai i s'ho pugui estar plantejant, no cal cap tipus d'inscripció, diguéssim, vens aquell dia directament. Exacte. Llavors és com una donació normal, perfecte. Hi ha un qüestionari com sempre que el fa el donant allà, ell tranquil·lament, llavors passa el metge, que és qui considera si pot donar o no pot donar, llavors hi ha la donació i seguidament el refrigeri, com a totes les donacions. Els extres que posem nosaltres perquè és marató, doncs és a més, però l'altre és exactament com totes les donacions, no hi ha canvis. Molt bé, Susana, doncs gràcies per venir-nos a comentar aquesta marató, per fer-nos un forat a l'agenda, que aneu molt atrafegats amb l'organització d'aquesta marató, tant de bo doncs, que sigui un èxit i a veure doncs, si aquest any podem fer rècord de donacions en una marató. Moltes gràcies i al contrari, agraïts de que ens convideu i ens deixeu arribar amb la informació a tothom. Gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs ja ho saben, encara queden uns dies, però ho hem fet una mica també expressament perquè la gent pugui anar ja planificant-se amb temps i es puguin apuntar a l'agenda el dissabte 15 de juny al Club Natació Banyoles. Jornada de marató de donacions de sang. A veure, doncs, com dèiem, si aquest any aconseguim una xifra ben maca de donacions que ajudin a remuntar les xifres que ens comentava fa uns moments la Susana Joanola, cap de comarca de l'Associació de Donants de Sang.